Moltes gràcies. Si hi ha preguntes, si algú vol fer una reflexió, una pregunta, dubtes, observacions, doncs les doctores us podran donar resposta. Segur que si hi ha algun dubte. Sí. De la classe. Davant, aquí tenim micròfon, sí. D'entrada, moltes gràcies per la feina que heu fet, fer un treball d'investigació i compaginar-ho amb la feina de dia a dia és especialment difícil, i les beques que dona el departament en general són molt, molt poquets perquè això compensi, però de debò gràcies, perquè sobretot és sobre la dada, sobre el que podem construir nous coneixements. Llavors, sobretot amb el tema de la valoració del risc, que vamos, entusiasmada, teniu tot el nostre recolzament, acabareu morint d'èxit, però hi ha una preocupació, per almenys per banda meva. En un percentatge que ara desconec, però crec que és molt elevat, la major part d'assumptes que entren pels violats de violència sobre la dona es tramiten com a diligències urgents. Això vol dir que es tramiten com a judicis ràpids, i és bo de cara a la víctima i de cara a l'investigat, però jo crec que fa molt complicat que fem servir el SARA. Llevat que el poguéssim encabir en aquest temps d'espera que es produeix entre que surt del jutjat de violència i és efectivament objecte de judiciament per banda del jutjat de lo penal. Llavors ens quedaria anar necessàriament al segon instrument, a la xaburua, perquè aquest sí que crec que encaixa millor amb el que és la guàrdia, pròpiament. Aquesta seria la primera pregunta. I la segona pregunta que jo faig, atesos els meus orígens, és si també no podríem fer servir algun dels dos mètodes en l'àmbit civil, perquè hi ha molta violència en l'àmbit civil i en assumptes que no arriben, o perquè ja han superat la fase de judici oral, o per les circumstàncies que siguin, perquè es produeix un sobreseïment provisional, perquè la víctima es tira cap enrere, de manera que en l'àmbit civil ens trobem a situacions on ja no des de la perspectiva de la víctima dona, sinó des de la perspectiva de la víctima criatures, quan hauríem, ens seria d'un gran servei poder comptar també amb aquesta intervenció. Sí, jo volia contestar la segona, que se m'ha oblidat de dir, perquè clar, no podem tampoc fer allargants de tant. En la SARA també se valora la probabilitat, o sigui, el risc de violència contra altres persones de la família que no siguin la seva dona. Aleshores, com que l'àmbit civil no anem amb la premura del penal, no? O sigui que això se pot programar, jo penso que és possible, perquè a més ens dona aquesta graduació també, no? Pots dir, hi ha violència baixa, mitjana o alta, de que pugui haver violència contra altres membres de la família, estem pensant en els nens, no? Jo lo de la guàrdia ho entenc, és la pregunta del millón. Jo et dic la meva opinió, que no és la mateixa. Jo crec que hem de trobar l'equilibri, no? Entre la premura del ràpid i del... O sigui, per mi rapidesa no ha de voler dir deixar-nos factors i coses que valorar pel camí, no? Jo crec que la rapidesa s'ha de poder compaginar amb l'aprofundiment, amb la situació, no? A vegades les rapideses, no les judicials, totes a la vida, doncs te fan com a passar per sobre. Jo crec que està, posem al màxim, no? 3 hores, o sigui, haver d'esperar 3 hores per tenir la SARA, clar, jo sóc el que la passo i sé, jo penso que és raonable, no? Però sé que el dia a dia de la guàrdia és com a més complicat. Evidentment, en guàrdia, el més ràpid és la xiburua. No sé, la Belén, si vol dir... No, de fet, es va dissenyar per la guàrdia, per donar una resposta abans de les 72 hores. Sí. Sí, el seu disseny parteix d'allà. Dintre de l'altra pregunta que has fet i que ha contestat molt bé la doctora Estarella, sí que dir-te que quan parlem del risc de violència contra els fills no hi ha cap tècnica específica, però que la SARA, com bé ha dit, pot valorar el risc contra altres persones, no només contra la seva parella, i en aquestes persones entren els fills. O sigui, que pensem també que la SARA té certa versatilitat, sí, que per això també és més interessant que no pas l'Etxeburua, tot i que l'Etxeburua
et dona una resposta i va ser dissenyat per donar una resposta ràpida i urgent. Saludo la Mercè, que no l'havia vista. Posant una mica més d'accent amb el que us ha submès la Mercè. Jo estic a la trinxera, em dic Ana Grau, sóc la jutgessa del penal número 5 de Tarragona, que és un jutjat especialitzat en matèria de violència de gènere. Ara intervinc per tant, jo, perdó. Jo sóc l'encarregada de judicar tots els assumptes de violència de gènere que s'instrueixen a Tarragona, a Vendrell i a Valls, per la qual cosa em consta, perquè a més em va fer l'honor l'Anna Belén Gallo d'estar treballant amb el meu material. I el meu material inclou coses molt decebedores, i jo ho dic com a jutgessa del penal. Jo no estic, no sóc instructora, jo no investigo, però a diari, com que jo haig de revisar des del primer full fins l'últim, veig denúncies que tenen 6, 7 i 8 fulls, dones que expliquen el que presumptament els hi ha passat. Porten mesos, algunes portes anys, segons allà expliquen, patint violència de gènere. En el mateix atestat, en la mateixa denúncia que fan a comissaria de Mossos d'Esquadra, ja veus que hi ha algú que ha agafat un llapis i ha subratllat. I en el dia d'ahir, i com que el dia d'ahir té el recolzament d'un part assistencial on un metge o metgessa li ha vist a la dona una esgarrapada al coll, el que es converteix en objecte del meu judici és únicament el que va passar presumptament el dia d'ahir. És manca de sensibilitat el Ministeri Fiscal, que per ofici pot incloure en l'objecte d'acusació tot aquest historial. És manca de sensibilitat per part del lletrat o lletrada de la dona que no inclogui en la seva acusació i com en la seva ràtio a l'historial de la seva patrocinada? La servitud tremenda és el judici ràpid, l'obsessió per les diligències urgents. L'Aina parla de 3 hores per copsar tots i cadascun dels ítems de l'individu, perquè s'ha d'individualitzar, no es pot generalitzar. Elles ho saben, sobretot l'Anna, que ha tingut que patir molt més les meves preguntes quan arriba el dia del judici, perquè li demano una individualització que ella respecta aquell presumpte agressor, perquè encara és un presumpte agressor per mi. Per mi no ho és fins que hi ha una sentència en ferm que diu que aquella persona mereix una condemna com a autor d'una violència de gènere. Sense la policia que diu, quan va venir la víctima, jo em poso en una altra barrera. Vosaltres és possible que també les considereu víctimes. A mi per funció em correspon una altra perspectiva, una altra posició. Quan tu dius que el procediment va a favor de reo, l'única cosa que ha d'anar a favor de reo és l'indubio pro reo a l'hora de valorar la prova. Però és cert que amb aquestes servituds que estic denunciant, perquè jo estic en la trinxera, insisteixo, es converteix, si no a favor de reo, sí, en contra d'una dona que ha pogut ser autèntica víctima de violència masclista. Aquí introdueixo només un tic. Hi ha assumptes que no són violència masclista. La violència masclista exigeix que en el comportament de l'home hi hagi aquest plus de dominació, de cosificació, d'imposar el meu criteri, d'imposar la meva força i d'imposar-me jo com a home, perquè aquesta discussió la vull acabar a força de cops, o perquè tu senzillament ets una dona que no em serveixes ni pel llit i et mereixes que et pegui una pallissa. Hi ha altres assumptes que no ho són. Les doctores saben positivament que moltes vegades estan assegudes també davant meu dones que s'han barallat i s'han esgarrapat amb l'home. Llavors, si hi ha una situació de certa equivalència, per dir-ho d'alguna manera, la violència masclista, sóc de l'opinió que no existeix. Però bueno, seguim amb el tema de la violència masclista. Jo el que demano és sensibilitat per les companyes i els companys d'instrucció. Jo sé que ells tenen els mateixos recursos minsos, miserables, que tenim tots a l'hora de treballar.
però jo voldria comptar el dia del judici amb algú que em digués, que m'informés com s'ha expressat a l'hora de declarar davant del jutge d'instrucció el que ha estat investigat. Quina expressió corporal ha tingut la denunciant, en un moment molt més immediat del que em correspon a mi, que 8 o 9 mesos després, i al pas que anem un any després, fins i tot en el si dels judicis ràpids, veuré aquella dona que potser callarà, perquè també vull que ho sapigueu. Són moltes, és un tant percent elevadíssim, massa elevat de dones que arriba el dia del judici i no col·laboren. I a mi, si no m'ho expliquen, és molt difícil que jo pugui arribar a considerar aprovat l'acte de violència masclista. Pot ser que tingui uns Mossos d'Esquadra que em parlin d'una dona atemorida, d'una dona malmesa, que després ha anat al metge i que l'ha vista malmesa, que després vingui l'informe forense i em digui que efectivament té unes lesions que són compatibles amb el mecanisme que ha explicat en primera instància, però que a mi no em reprodueix, i lògicament hi haurà un advocat de la defensa que dirà: si aquesta senyora ha tropeçat i s'ha colpejat contra les bústies del portal de casa seva, s'ha pogut fer el mateix hematoma que té a la cara? I lògicament elles em diran que sí. I si hi ha una alternativa raonable i possible, llavors ens ve l'indubio pro reo o el favor de reo, i jo em sento obligada, haig de, entenc, és la meva funció, absoldre. Però ja us dic, jo voldria comptar ja amb la vostra contribució a instrucció, ja voldria tenir un informe d'algú que m'hagués valorat si aquell individu, que potser no té una patologia mental, però sí té una tendència a l'ira, a l'agressivitat, que és un malalt d'hepatitis. A mi m'han explicat que el fetge és la víscera que està relacionada amb l'ira i no té per què ser una persona amb trastorn de personalitat, no té per què ser una persona paranoide. Pot ser una persona que per primera vegada s'hagi estrenat en la violència, ho dic així de forma vulgar. Moltes vegades sí que hi ha historial, hi ha els mateixos antecedents penals documentats en la causa que vosaltres podeu considerar. Podeu tenir també les bases per entendre que és un individu amb un desajust psicosocial que ajudarà el jutge d'instrucció a adoptar les mesures cautelars i que m'ajudarà a mi quan la companya o el company d'instrucció ha posat mesures per un mes i el meu judici és dintre de 9 mesos, a revalorar i a reconsiderar, perquè em tocarà a mi. Podré tenir en compte tots aquests ítems per dir si haig de prorrogar o no haig de prorrogar totes aquestes mesures per protegir a la víctima o a la denunciant. Però no és possible. Vosaltres esteu infravalorades, vosaltres, els vostres col·legues, la vostra col·laboració, com ho ha estat també el de l'equip d'assessorament tècnic, que té el seu equip de psicòlegs, que podrien arribar a conèixer el que han sentit els veïns, el que els hi passen als nens, si els nens es fan pipí al llit perquè és una causa funcional o perquè han pogut copsar alguna mena de violència. I tot això ens manca. I com que ens manca, la nostra feina queda molt limitada. I a sobre arriba el dia del judici i us burxem per demanar-vos, amb tot això que sabeu, que efectivament sí que poseu la sentència, amb tot allò que té a veure amb la imputabilitat, amb la limitació de la imputabilitat o amb l'ausència d'imputabilitat, si és una persona tributària a un eximent. Si us demanem, és que clar, és que nosaltres no hi érem, que coi li heu de dir als advocats, és que nosaltres no hi érem, no sabem aquest senyor que havia consumit, no tenim dades, no tenim mostres, comencem a tenir mostres d'orina, comencem a tenir sediments de principis actius de tòxics o de benzodiazepines, és igual, tot serveix, tot serveix. Llavors us demanem que ens digueu si el trastorn o la limitació de les seves potències anímiques era lleu, moderada, severa o absoluta. I també aquí em confesso culpable de demanar-vos una sèrie de coses que són molt difícils d'obtenir i de concloure, però crec que és difícil perquè no us fem servir, com entenc jo, que sobretot pel tema de la violència masclista se us hauria de fer servir. Llavors jo l'única cosa que em comprometo és als companys i companyes de Valls, de Tarragona i de Vendrell, insistir-los i convidar-los a dinar i dir: feu el possible. Clar, tu necessites 3 hores, però els meus companys, si per cadascun dels detinguts que els hi passen per presumpta violència de gènere
necessiten comptar amb les 3 hores. Imagina't si les multipliques per 3 o per 4 al dia, i em consta que són més els detinguts que puguin passar a la seva disposició. I llavors arribem doncs, al de sempre, la manca de recursos materials, humans, però amb tot allò que tingui a veure amb la sensibilitat i amb el fer bé la nostra feina, doncs que jo seguiré a disposició de vosaltres i dels vostres col·legues. El dilluns tinc una compareixença i lògicament jo tinc la Sara al costat. Ningú ha valorat abans el risc. Bueno, he vist en l'atestat que algun policia diu en aquests moments, immediatament de la denúncia per una possible pallissa, hi ha algun funcionari de Mossos d'Esquadra que no sé si té el Sara, si té l'Etxeburua, si té alguna sensibilitat especial, diu que aquesta senyora que està malmesa, en aquests moments només hi ha un risc baix de patir una nova agressió física. Aquest, generalment, i abans de judici, és l'única valoració d'ignorada base i emesa per ignorat individu o individua amb el que contem. I això és el que volia dir. Moltes gràcies a tots per la paciència. Quin totxo us acabo de pagar, Déu meu. Però... En casos de reincidència, home, jo, el jutge d'instrucció, la jutgessa d'instrucció, només té que fer un clic i obté el full històric penal. És a dir, els antecedents penals per condemna ferma. Després hi ha una altra referència en els atestats, hi ha totes les diligències policials que poden haver o no acabat amb judici, fins i tot, perquè es pot haver arxivat pel camí, i amb una sentència ferma, i hi ha individus que dius, l'ha denunciat la Marta, l'ha denunciat la Maria del Carme, que dius, això és una cosa prou... Home, a mi em resulta una bona informació, però sobretot si és un reincident, per mi és una informació valuosíssima. Tota aquesta informació existeix... Tractament no necessàriament, perdona. Quan es condemna a treballs en benefici de la comunitat, està gairebé molt més assegurat que hi hagi un programa formatiu per aquesta mena d'agressors que no existirà amb una pena de presó que la pots haver deixat suspesa. En compliments de... Perquè la privació del dret a la tinença i port d'armes no servirà per res, i les prohibicions d'aproximació i comunicació com a teràpia tampoc. Bueno, el que volia aportar és que tota aquesta feina, tota aquesta valoració del risc sí que es fa, i si són casos de reincidència penso que es podria fer servir tot aquest material, tota aquesta informació que ha estat recollida pels professionals que han treballat amb aquell agressor. Que si surt al carrer són condemnes de 9 mesos o de 9 anys. Però per això em sembla tan valuosa aquesta informació, perquè jo veig que les meves companyes i companys no tenen el criteri científic, i perquè senzillament hi ha algú que diu, oh, però si viuen a 3 quilòmetres de distància i total ha sigut una bufetada i poca cosa i és la primera vegada que el detenen, no hi ha risc. Aquella dona podria ser candidata a aparèixer l'endemà... Sí. Assassinada, per dir-t'ho d'alguna manera. Llavors el que es tracta és de conjurar, evitar el risc. El risc, després ja arribarà la resposta i la condemna, però la matèria que estem tocant és intentar salvar a una persona d'un comportament més o menys immediat, futurible, això és evident. La resposta penal al que ha passat encara no ha arribat, però ens trobem amb la necessitat, amb la funció de tenir que prevenir. I aquí és on crec que totes les eines s'han de fer servir. S'han de fer servir totes. És massa important. Jo només volia dir que contestant a l'Anna, coneguda companya des de fa... el segle passat i l'altre anterior...
i una part important d'aquest estudi, perquè era... Sí, bueno, ella era la seva casuística, clar, com que sí, estava penal 5 de penal de violència de Tarragona, pues, les sentències i molta de la feina ens va ajudar. Exacte. Ella i la seva lletrada de l'administració a recollir les dades. Jo que vull dir que quan les policies, els Mossos i això fan la creueta queixa del risc, no és ni la Sara ni l'Etxeburua, és un altre instrument que té la policia, perquè per fer la Sara l'Etxeburua, a més de fer l'entreno, fer el curs, fer l'entreno, a més has de ser un professional qualificat, o sigui, no pot fer el de la porta, ja faré una Sara, vinga, tren. Aleshores, els Mossos d'Esquadra, que jo sàpiga, tenen un instrument que se diu no sé què, i un instrument creat per ells, que també els han ajudat l'Andrés Puello, però que és una cosa diferent, està fet per un tipus de professionals, el de la Sara és més per professionals qualificats, doncs metges, psicòlegs, etc. De fet, quan donen els resultats et diuen quin nivell de risc, però no informen de quins factors de risc presenten. Poden posar un risc mitjà i no t'informen què és el que justifica aquest nivell de risc. Volia saber si el departament o les doctores tenen alguna informació del percentatge de fiscals, jutges, jutgesses que tenen formació en temes de violència sobre la dona i que treballen en aquest tipus de... No? No hi ha cap obligació d'aquests... Adjudicar, hem de ser especialistes en matèria de violència de gènere, per tant tenim formació especialitzada sobre el tema. Per tant, heu fet algun tipus de cursos o formació especialitzada en aquest tema? Hi ha alguna obligació legal o és simplement... Sí, sí, està previst que per la funció concreta has de ser especialitzat, com ho ha de ser un magistrat del contenciós o com ho ha de ser... Un del social, eh? La tenen la formació especialitzada de violència de gènere, però no de valoració del risc de violència futura. No, perquè han fet cursos... Sí, de violència de gènere han fet cursos i a més han de tenir l'esforçó. Els jutjats especialitzats en matèria de violència de gènere van néixer amb la llei de 2004, però lògicament jo tinc clar, gairebé 30 anys d'antiguitat a la carrera judicial. Ja. El que passa és que assumptes de violència de gènere. Sí, el que passa és que no els enganyem. Hem conegut de bell antuvi, vull dir que... Però el que passa és que, per exemple, el que ens trobem, que tots els partits judicials tenen un òrgan que té competència exclusiva en violència sobre la dona. El que passa és que no ens enganyem, aquests òrgans només tenen guàrdia de violència, només tenim Barcelona. Què vull dir amb això? Que a tots els partits de Catalunya, llevat de Barcelona, quan arriben les dues del migdia, qui està de guàrdia de violència és el jutge instructor normal i corrent, que no té per què tenir l'expertesa que cal quan ja estàs en un òrgan especialitzat. I això ens passa no només a partir de les dues, sinó sobretot tots els caps de setmana, que entren en funcions de jutges de violència sobre la dona tots els jutjats d'instrucció normal. Per tant, aquesta mancança, aquest dèficit de formació especialitzada és molt difícil de conjurar, llevat que tinguéssim jutjats de violència que tinguessin un àmbit competencial més àmbit on garantíssim que tothom és expert. I que els companys de Tarragona un dissabte, un diumenge, en temporada alta, poden tenir 25 detinguts. Clar. Amb la qual cosa... Sí, sí, sí. Sí. Les 3 hores imprescindibles pel diagnòstic de la Sara és certament complicat. Jo el que et puc dir que segurament les xifres les tenen en quant a formació, les té justament aquí al Centre d'Estudis Jurídics, que és el que fa formació als funcionaris que treballen, doncs, a l'administració de justícia, els funcionaris que gestiona el Departament de Justícia. I cada any certament hi ha oferta dins de l'oferta normativa que cada any, doncs, hi ha, i com bé coneixes, doncs, hi ha oferta en àmbit de violència masclista i oferta en matèria de gènere. Tot i que no és obligatòria per haver-la de cursar i pels funcionaris diríem que tenen el seu destí en jutjats en matèria Vido, no és obligatori que aquests funcionaris que treballen en els jutjats Vido hagin de cursar, doncs, la formació en Vido que ofereix el Centre d'Estudis.
Això nosaltres ho hem reclamat d'alguna manera al Ministeri, que ens deixés determinar l'obligatorietat de la formació per aquells funcionaris que treballin en aquells destins. I no ens n'hem sortit i hem trobat doncs, una via perquè això ponderi, que és per la via de les persones interines. Està a punt de constituir-se una nova borsa de personal interí que ha de nodrir a l'administració de justícia. Estem en termini ara de llistes provisionals de la convocatòria de l'estiu i és en base a una nova ordre que es va aprovar doncs, l'estiu passat. Aquesta nova ordre, una de les conseqüències que tindrà és que en el concurs entre els funcionaris interins per poder proveir aquests jutjats sí que puntuarà, sí que meritarà el tenir la formació en violència masclista, però això és l'únic que podem fer en el nostre àmbit competencial. En tema de funcionaris de carrera que ja estan ocupant una plaça amb destí definitiu en jutjats amb funcions vido, no hi ha aquesta formació obligatòria. I quantes persones doncs, cursen, jo no et sé dir ara el percentatge, segur que podrem enviar les dades, perquè això són dades que les té aquesta casa, perquè cada any fa la formació. Jo no et puc dir el percentatge ara de quants funcionaris es formen en aquest àmbit. Cada any hi ha formació en aquest àmbit i no ens queden exaurides les places. Hi ha més oferta que demanda, per entendre'ns. Sí. Perquè sempre estan exaurits. Una altra vegada? Vale. Com a funcionari de jutjat de Vido, t'he de dir que nosaltres sí que volem fer el curs i mai arribem, perquè les places no tenim preferència com a jutjat de Vido, sinó que és a nivell de Catalunya. Nosaltres hem demanat moltes vegades fer el curs i ens diuen que no. Mira, bueno, tu perquè crec que és molt rellevant això que acabes d'apuntar i en tot cas doncs és un, no sé, s'hauria d'analitzar quins són aquests criteris. Aquí hi ha la responsable de formació, administració de justícia i potser és ella la que pot parlar més. No, aviam, no sé amb el teu cas en concret, no et veig la persona. És el jutjat de violència sobre la dona d'hospital. Aviam, els cursos que es fan de violència que cada any acostumem a fer doncs un mínim d'un parell amb diferents versions, unes són més jurídics, els altres són més socials o psicosocials. Sempre les persones que treballen en un jutjat de Vido tenen preferència per assistir a aquest curs. Pues, sempre. Nosaltres ho hem demanat i sempre ens heu dit que no. Aviam, va en funció de la demanda que hi hagi i dels altres criteris a l'hora de poder accedir als cursos, però a tots els cursos que fem, que són d'especialitat aquí en el centre, sempre les primeres persones a poder-hi accedir són les persones precisament que estan treballant en aquest àmbit. La propera vegada que passi això ens truques i en tot cas en podem parlar que és el que ha passat concretament, però la veritat és que els criteris de selecció sempre són aquests. El primer, la jurisdicció. Si estàs en un jutjat de Vido seràs el primer. Vale. Ho tindrem en compte. Sí, si hi ha hagut alguna disfunció doncs ho solucionem, no? Perquè té tot el sentit que així sigui, òbviament. Jo penso que també s'hauria d'oferir als funcionaris dels jutjats d'instrucció que estan en comarques com el d'Hospitalet, perquè com que els caps de setmana també fan feina de Vido, doncs penso que també seria bo que estiguessin preparats i en aquests cursos. Clar. I també volia fer un comentari. El tema, el que volia preguntar és si aquesta eina del SARA o l'Etxeburua s'ofereix al Ministeri Fiscal, perquè jo he estat 5 anys amb un jutge de violència i ens hem trobat moltes vegades que hi ha dones que han presentat una denúncia, quan arriben al jutjat no volen continuar per pressió de les famílies de que, o perquè reben correus o whatsapps de la parella dient no tornaré a fer, etc. I que de cop i volta diuen que no volen continuar
I tu, llegint l'atestat, veus que és una cosa que és forta i que tal, i que com que no volen continuar, doncs el tema s'arxiva aquí, s'arxiva a la Guàrdia. Aleshores jo em pregunto si aquesta eina se li podria facilitar al Ministeri Fiscal, perquè el Ministeri Fiscal, a la vista de l'atestat, demani que el metge forense de Guàrdia faci un qüestionari d'aquests i decideixi si hi ha un risc o no hi ha un risc, perquè d'aquesta manera el Ministeri Fiscal podria demanar una ordre de protecció envers la dona encara que ella no vulgui continuar endavant. Bueno, és el que diem, que no només són els jutges o magistrats o magistrades els que ens ho han de demanar. Sí, hi ha altres parts, hi ha altres operadors judicials i un d'ells és el Ministeri Fiscal. Sí, clar, ho hauria de demanar. Si nosaltres també treballem a petició de la Fiscalia. I... sí, si la dona no vol que l'explorem... No, la dona, o sigui, hem d'explorar... A la dona i a l'home. La dona, a l'home i l'expedient. És necessari les tres coses. A veure, a la dona no se li pot obligar, però, per exemple, si a la vista de l'expedient i de l'exploració a l'home, el metge forense troba que hi ha un índex de risc, perquè a vegades ho veus, que l'home doncs, està fatal i que és molt violent i que segur que la propera setmana... De fet, hi ha atestats en els quals la senyora ha denunciat, ha anat a la comissaria 10 vegades i 10 vegades que arriba al jutjat i que després no declara i aleshores es tanca l'assumpte. De fet, normalment es diu que moltes vegades de les que hi han morts de dones, aquestes dones mai han denunciat o mai han arribat amb un procediment penal. O han retirat. O han retirat. És un factor de risc, clar. També. O sigui, a veure, sí que he de dir que l'Etxeburua, és el que us he explicat, permet un prorrateig i permet que hi hagi unes omissions. Tot s'hauria de mirar si amb l'agressor i amb el que hi ha l'atestat i a l'expedient judicial es compleixen els criteris per poder fer la valoració del risc. Sí, és a dir, que no hi hagi més de 12 ítems sense recollir o bé que no hi hagi més de 6 ítems d'un pes ponderat gran. O sigui, que cada factor de risc tingui una puntuació de 3, s'hauria de mirar. I també s'hauria d'informar, perquè l'escala de Etxeburua, l'informe no és només entregar fotocòpia de l'escala, sinó que ve acompanyat d'un informe que expliqui l'escala, que expliqui el que tu veus, que és el que justifica, etc etc. En aquell moment s'ha d'explicar que hi ha dades que no és possible recollir i que el risc, el nivell de risc que detecta està subjecte a un marge d'error més gran perquè hi ha unes omissions, però és factible. Jo no veig inconvenient, sempre i que doncs puguin ser que es compleixin els requisits aquests, que no hi hagi més de 12 omissions o bé de 6 d'una ponderació alta. Sí. Bueno, moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies per tenim una pregunta, perdó. Sí, bueno, tampoco, no sé si es una pregunta, es un comentario. Veo que he visto que hay una sensibilidad a la creación de las unidades de evaluación forense integral. Y porque yo, bueno, como integrante como médico forense, me parece que es un elemento fundamental a la vista de las exigencias de los juzgados de violencia de género, tal y como está, y a la hora de hacer las valoraciones. I, bueno. Jo li dic que bueno, les unitats aquí a Catalunya el 2004 quan se crea la llei després se decideix un model i això és una decisió pues, d'aquell moment, no? I el model és la coordinació amb els equips d'execució penal. Aleshores, penso que bueno, un dels objectius de l'Institut i de la nova direcció de l'Institut és valorar aquest protocol i impulsar-lo, i hem fet reunions per això i hem començat a fer reunions
Aleshores, per impulsar que aquest protocol se pugui dur a terme, perquè a més són dels pocs llocs on no s'està fent i que no se tractarà de crear noves unitats, sinó d'utilitzar el que al seu dia se va pensar, repensar-ho, reavaluar-lo i posar-lo en marxa. És el compromís de la direcció de l'Institut i del Departament, evidentment. Sí. Nosaltres ho posem en conclusió. Sí, s'ha d'impulsar aquestes unitats. I recordem, aquestes unitats són unitats multidisciplinars, o sigui, hi ha el metge forense, hi ha també una part, o sigui, els psicòlegs i també treballadors socials. Els treballadors socials també fan una funció dintre de la detecció i la prevenció d'aquest tipus de conducta violenta. Aporta molta informació que nosaltres com a metges o bé com a psicòlegs la podem perdre. I clar, per mi seria desitjable una unitat integral de valoració forense i engegar-la i portar-la a terme i que estigui a disposició. Doncs bé, moltes gràcies. Jo crec que millor cloenda no podíem tenir, no? L'impuls, la necessitat entre tots d'impulsar aquestes unitats de valoració integral, posar en valor amb totes les limitacions de recursos que tenim totes les administracions, però sí que posar en valor la quantitat de professionals molt ben qualificats, doncs, treballant des de diferents àmbits, des de l'Institut de Medicina, en el departament també hi ha els equips, tècnics de família, els equips, tècnics penals, les oficines ara d'atenció a la víctima ampliades recentment, no? Jo crec que al final tots aquests esforços han de sumar, no? Per donar un bon servei de suport a l'òrgan judicial i un acompanyament i un suport important, importantíssim a la víctima, que és qui ha de percebre, doncs, la justícia potser una mica més reparadora i amable quan es troben aquestes situacions tan complicades, no? Si ha tingut la mala sort en aquesta vida de trobar-se una situació tan complicada. Per tant, moltes gràcies a tots i a totes. Continuem treballant. Continuem avançant i entre totes, doncs, aconseguir que això ho puguem revertir d'una vegada. Moltes gràcies.